Acata les normes. Posa't el traje de músic. Calcetins negres i camisa planxada. Puntualitat britànica. Forma de 3. Seguix al poder i riu-li les gràcies. Toca els sexis dels 40 principals. Fes com totes les xarangues fan. Viste't com ells. Toca com ells. No improvises. No innoves. No cal canviar el món. Que els anels es queden en anels. No mires la música de manera diferent. Els versos parells amb rima consonant. Cadència perfecta. No crees problemes. L'statu quo t'il·lumina. Camina per la senda que havíem pensat per a tu. Before he can see the sky, and how many years must one man have before he can hear people cry, and how many deaths will it take till he knows that too many people are dying? Will he answer, my friend, is blowing in the wind? The answer is blowing in